I ja està. I ja està tot decidit. Vull dir, ja teniu dia i tot per la intervenció. No, encara no. Però el metge diu que totes les proves han sortit bé. I com més aviat ho fem millor. Les sessions de quimio estan començant a afectar l'Abel. Ara que saben que em poden fer el trasplantament, poden començar amb sessions més dures per anar preparant el cos, imagino. No, ha de ser fotut. Està bé? No, no està bé. Però vull dir que és collonut que el Iago et pugui ajudar. Esclar, tu has trobat el teu fill i teniu la sang i coses semblants, no? Vull dir que et pot fer de donant. És l'hòstia, això, perquè a vegades la genètica... Escolta, vull que sàpigues que jo mai li he demanat al Iago que ho faci. I que si en qualsevol moment no t'hi veus amb cor, ho entendré. No tens per què sentir-te obligat. Però què dius? Si tothom s'hauria de fer donant. Jo et puc salvar la vida i a canvi de què? D'una intervenció? Doncs esclar que ho faré. Si tant de bo sempre fos tan fàcil salvar la vida d'algú. No, Beni? Sí, estic content. Sí, ara esperar que tot vagi bé. Que segur que hi anirà. Perquè si els metges et diuen que no hi ha perill, és que no hi ha perill. No sé si m'explico. Que no se la juguen, vaja. Que avui en dia la medicina ha avançat molt. I el Max què en diu? Encara no li he dit. Però segur que ho entén, ell estudia medicina. Collons, Iago. Parla-hi. Que a la gent li agrada que li expliquin les coses abans d'estar tan planificades. No sé, per si poden ajudar, per saber-ho. Ei, Beni. Ja s'ha acabat amb la cançó? Feia estona, no, que estaves amb l'ordinador? Sí. No, estava mirant coses per internet. Coses d'aquestes del trasplantament de medul·la. És una operació molt segura, Beni. No cal que pateixis, eh? No m'havies explicat res. Me n'he assabentat avui mateix. Vull ajudar a l'Abel. Ets un bon nano, Iago. Un bon nano. Però m'agradaria... M'agradaria que t'esperessis. No sé, crec que estem anant massa de pressa. No? Tot plegat va... No sé... Ell mateix t'ho ha dit. A veure, t'ha dit que... Doncs que no t'hi sentissis obligat. Si fa dos dies que pensaves que ton pare era un fill de puta. Sí, però sé que no ho va ser. Et va deixar abandonat, Iago. Em pensava que tu em faries costat. T'hauries d'haver vist la cara quan t'ho he dit. Collons, m'has dit davant seu. M'he quedat clavat. No he tingut temps ni de processar la informació. M'hauries d'haver dit abans. M'he sentit l'home més ridícul del món. Jo tinc sentiments, saps? I tu m'importes. Només fas que passar de mi. Ni volia prendre la decisió tot sol. Ja tornem a fer com sempre. Tu has trobat a ton pare i el Max i a mi que ens bombin, no? Ets un desagraït. Estem vius gràcies a l'Abel. I tu només et preocupes de si t'ho he dit a soles o si no t'ho he dit. Mira, Beni. L'Abel ens va salvar la vida. I va pagar el rescat al Rado, m'encens? I ho va fer quan a tu gairebé ni et coneixia. Sí, i ara em toca a mi ajudar-lo. I ho penso fer. I mira... Si no et sembla bé, m'importa una merda. Ei. Em fas lloc? Si has d'esmorzar, és a la cuina que estic treballant. Què fas? Venia a vigilar de l'ombra tant de res. Ah, collonot. Tant se te'n fot el que et digui, oi? Jo com si no hi fos. Esclar, com que no sóc el teu pare ni res que s'hi sembli. Fins quan haurem d'estar així? No ho sé, digue-m'ho tu. D'acord, ho sento, Beni. Sí, t'hauria de dir que volies ser el donant de l'Abel. Escolta'm, Iago. Si estic emprenyat amb tu, no és perquè vulguis ajudar ton pare. Això ho entenc perfectament. El que em dol és que no confiïs en mi. Suposo que em feia por que no ho entenguessis.
Em promets que no li explicarà res al Max. No vull que es preocupi. Max haurà de saber on diu l'altre. Ha de saber que tens un pare, que està malalt, que te l'està jugant per ell. O sigui, quan tot això hagi passat, Benny. I... ja saps quin dia és l'operació? A finals de la setmana que ve, suposo. Però encara han de concretar el dia. A l'Abel ja han intensificat la quimio per poder operar com més aviat millor. Segur que se'n surt. Sabeu un tio fort. Sí. Merda, és aquesta hora? Què, on vas? Havia quedat. Cada dos quarts seria la parada amb el Rafa. I l'entrepà? Ah, menja't el tu, Benny. Adéu. Queda't un moment, ara torno. Ai, guapa. Hola. M'has de fer un favor. Si vols canvi, no en tinc, eh? Ah, no. Has de quedar amb el Benny. Què dius? Sí, mira, no em demanis que t'ho expliqui perquè no ho entenc ni jo, però aquesta setmana hem d'entregar la nostra cançó pel concurs de talents. I el Benny no ha acabat la lletra perquè ha perdut la inspiració. Sí, es veu que només tu pots fer que la recuperi. Qui? Jo? Sí, ets la seva font d'inspiració. Sobretot els teus ulls. Els ulls? Sí. Saps aquella foto, la que tenia el Fede a la fusteria? Ah, sí? Doncs es veu que allà va començar tot. Els teus ulls el van fer tornar a escriure cançons i ara t'has convertit en la seva musa. Jo? Sí, no pot compondre res si no s'inspira en tu. És un disbarat, però ja saps com és el Dani. Clar, per això em seguia pels carrers, sí. Aquests dies. Ara ho entenc. Diu que no vol trencar la màgia i per això no te n'ha dit res. Ah. No, però ara s'ha bloquejat. Només et desbloquejarà si rep una dosi extra de tu. El teu encant, d'això que l'inspires. Rafa, tu t'escoltes? Sí. Ah. Sí, però perdona, sisplau. Si no quedes amb ella, podem dir adéu al concurs. Ai, mi què? Jo què en trec de tot això? Dona, inspires unes cançons precioses. Sí, i es poden fer famoses. I tu amb elles. No? Tu t'imagines el que havia de sentir la preciositat que va inspirar la noia d'Ipanema? Home, suposo que puc fer un esforç. No. Mira, ja buscarem alguna compensació més, però d'entrada... Ei, et preparo una cistella de fruita perquè te l'emportis a casa. Amb pinya? Amb pinya. No, però d'això que hem parlat, el Benny ni piu. No, remei que ens coneixem. Rafa. I quants en vols? Posa'm en quatre. Doncs els vaig a buscar dins, eh? Molt bé, gràcies.